Ojo a esto, la Federación Catalana de Esquí de Montaña se independiza. Dicen que como Cataluña es una república, ya no tiene que competir en los campeonatos de España. La Federació, la FEC, ha d'estar a l'alçada en aquests moments. Si ens creiem que som una república, evidentment el campionat d'Espanya aquest any crec que no hi hem d'anar-hi. No van a participar en ninguna competición española como selección catalana. Els corredors, evidentment, tots ho entenen. El que està passant és prou greu. La selección catalana de esquí de montaña ha tomado esta decisión. Tots els corredors de la Federació Catalana, tots estan convençuts de que el que està passant és totalment injust. Y es la primera dentro de la Federación Catalana de Deportes de Montaña, donde también se agrupan modalidades como la escalada o el trail, un deporte que domina mundialmente Kilian Jornet, destacado independentista. Els que hi tenen més a perdre, evidentment, és la Federació Espanyola. El 90% del potencial d'esquí de muntanya està a Catalunya, ¿no? Pero si no participan en el Campeonato de España, no pueden hacerlo en los campeonatos del mundo. Si volen anar-hi a nivell personal hi poden anar-hi, però només que no hi aniran a nivell de selecció. Son los primeros deportistas catalanes que dicen adiós a España.